La selecció catalana va quedar subcampiona de la 12a Copa de les Nacions Femenina d'Handbol disputada al llarg d'aquest cap de setmana al pavelló de la Draga de Banyoles en perdre la gran final contra Euskadi per un ajustat 20-21. La competició organitzada per la Federació Catalana d'Handbol, juntament amb l'Ajuntament de Banyoles i l'Handbol Banyoles, i el suport de la Diputació de Girona i de la Secretaria General de l'Esport, reunia els combinats de Catalunya, Euskadi, Galícia i la Comunitat Valenciana. Des de l'any 2018, que no es duia a terme per la pandèmia, i era tot just la primera vegada que es feia a la demarcació de Girona. Catalunya va començar la seva participació amb un triomf clar i contundent contra Galícia per 34-22 a les semifinals. Les catalanes van dominar tot el partit, tot i que al descans només guanyaven per 2 gols. A la represa, el millor joc i el gran encert a la porteria van permetre que Catalunya es distanciés en el marcador. Per la seva banda, Euskadi tampoc va tenir problemes per superar la Comunitat Valenciana per 36-22. A la gran final de diumenge, molts nervis per part de tots dos conjunts a la primera part, marcada per les múltiples errades i pel poc encert a porteria. Dins d'aquest escenari va estar millor l'equip basc, que va marxar vestidors dominant per 7-10. A la segona meitat, Catalunya va millorar les seves prestacions i va desplegar un millor joc. Això va permetre que les locals capgiressin el marcador, arribant als darrers instants amb igualtat a l'electrònic. Un seguit d'indecisions en els darrers atacs i l'encert d'Euskadi en un darrer llançament de 7 metres van donar la victòria final a les basques per un ajustat 20-21. D'aquesta manera, les catalanes es quedaven a les portes de revalidar el títol de la competició. Les catalanes Martina Capdevila i Nicole Morales van ser la màxima golejadora i millor portera respectivament. Madi Bengoetxea d'Euskadi va ser guardonada com a millor jugadora de la final. En el partit pel tercer i quart lloc, Galícia va vèncer la Comunitat Valenciana per 28-24.